Dissabte de 17, dia 27, que se farà a les 11 a l'estació d'Artà, doncs consisteix en implantar la primera travessa, no? Com un acte simbòlic de l'inici de les obres que se faran entre Artà i Manacor, que se fan en 3 trams, entre diferents pobles, i que tenen el significat de recuperar aquella línia tan reivindicada de fa més de 10 anys, que era el tren, de tornar d'ús tren a Artà, i que per nosaltres no ha de ser fins i tot al final, sinó que a la vegada hem dit que el prolongarem fins a Cala Ratjada. Per tant, són un inici d'obres, evidentment és un acte simbòlic, però jo crec que molt emotiu, en el sentit de que hi ha molta gent que ha lluitat molt per aquest projecte i, per tant, d'una vegada per totes el podem materialitzar, no?